Bon dia a totes i a tots. Sols unes paraules per a presentar als que m'acompanyen a la taula i donar la paraula, precisament. En primer lloc, donaré la paraula a la presidenta de l'Associació d'Arxiveres i Gestors Documentals Valencians de Documents. I en segon lloc, a la directora general de Patrimoni, la senyora Carme Moraga. Quan vulguis, Irene, per favor. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Senyora Moraga, moltíssimes gràcies per estar així, al seu equip també. Senyora Aura, bon dia a totes i a tots, tant per als que esteu aquí de manera presencial com aquells que ens estan seguint per streaming. En primer lloc, donar-vos les gràcies per la vostra participació en aquesta novena edició de les jornades de l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents Valencians, que en aquest cas l'hem fet coincidir amb la jornada inaugural de la ja cinquena edició del diploma de postgrau en gestió i preservació de documents electrònics. Aquest any 2019 l'associació complix 20 anys. Serveixi aquesta commemoració per fer un poc de memòria. No vaig a ser molt exhaustiva, però recordarem alguna cosa de tot el que hem anat fent. L'Associació d'Arxivers Valencians es va crear l'any 1999 en resposta a un moviment important que es produí entre els professionals valencians amb l'objecte evident de dignificar i fer avançar la nostra professió i millorar la nostra situació i valoració social. Adquirir una millor i més sòlida professionalització ens ha dut a l'organització d'una gran quantitat d'activitats, tant formatives com divulgatives. Des de la primera jornada celebrada a Vinaròs, on ens vàrem aplegar per parlar d'arxius i territori l'any 2000, hem celebrat amb aquesta 9 jornades, on hem parlat d'arxius per una societat moderna, arxius i nacionalisme, arxius, república i guerra civil, com no, arxius, fotografia valenciana i arxius, l'arxivística en l'administració, documentació digital i memòria històrica, arxius per la democràcia i a la informació i les que ara iniciem per parlar de noves estratègies formatives per a arxiveres i arxivers. També les 7 edicions dels encontres d'arxiveres i arxivers commemoratius del 9 de juny, Dia Internacional dels Arxius, celebrats a diversos municipis d'Alacant i Castelló gràcies al suport dels ajuntaments i, com no, dels seus arxivers municipals. I col·laborant amb les jornades organitzades per la Direcció General de Cultura i el Servei d'Arxius de la Generalitat Valenciana al voltant d'aquest Dia Internacional. Accions que cercaven un punt de trobada de les arxiveres i arxivers valencians, on conèixer-nos i reconèixer-nos, convertint-se en una eina clau per a tots nosaltres i sempre amb la mirada posada en superar l'ancestral solitud en què estàvem i estem treballant en els nostres arxius. En el camp de la formació en arxivística hem fet nombrosos cursos impartits per reconeguts especialistes en matèries dintre del camp de la nostra especialització, com ara descripció d'arxius, taxació i valoració documental, quadres de classificació, sistemes informatitzats de gestió de documents, administració electrònica, polítiques de gestió de documents i darrerament el que ha suposat un gran apropament de la formació als nostres arxivers en l'organització del circuit formatiu, desenvolupant accions a les 3 províncies valencianes i també l'establiment de relacions amb professionals d'altres camps, com juristes, tecnòlegs i altres que considerem relacionats de manera interdisciplinar amb nosaltres. Altra fita ben important va ser la posada en marxa d'un títol universitari, com és el diploma en gestió i preservació de documents electrònics, amb el suport del Centre Internacional de Gandia i de l'Àrea de Ciències i Tècniques Historiogràfiques de la Universitat de València, del que ja està sol·licitada la 6a edició pel curs 2020-2021. Fruit de totes aquestes accions han quedat testimonis per la difusió en forma de publicacions, començaren fent un butlletí on escrigueren molts dels arxivers de les arxiveres i arxivers que en aquell moment hi eren, donant notícies nostres, però també fent-se ressò d'allò que passava, tant a l'àmbit estatal com a l'internacional. Publicaren quasi 50 números.
Després vingué la revista d'arxius, de la que portem 16 números publicats, i més publicacions com la taula redona sobre sistemes arxivístics o el quasi bestseller que va suposar publicar en col·laboració amb l'empresa Tirabol el llibre sobre circuits administratius. Després de la publicació de ponències i comunicacions presentades a les nostres jornades, el llibre de la biobibliografia de Vicenta Cortés, que, com sabeu, és una de les nostres premiades, dels 3 que tenim, és una membre honorària i encara viu a València, i darrerament el de Saduc. Però l'obra que ha sigut un gran esforç coral i d'actualització i d'anàlisi de la nostra situació ha estat el llibre blanc dels arxius valencians. Tot aquest gran esforç ha de servir per a alguna cosa més. Les nostres institucions han crescut molt, tant en infraestructures com en personal i en desenvolupament de competències. Però aquest creixement no sempre ha sigut igual per a totes les àrees competencials. Sempre hem vist i moltes vegades hem explicat que les institucions en el seu esdevenir creen la seva memòria. Però aquesta ha sigut molt malmesa, sempre ha hagut un escàs interès per la seva conservació. Aquesta memòria es troba als seus arxius, i fa molt que parlem, evidenciem, denunciem la deixadesa i l'escàs interès en potenciar els arxius, en fer polítiques que realment situen els arxius i els professionals que a ells se'n dediquem en el lloc competencial adequat. El dret a la informació és un pilar bàsic de la democràcia i aquest dret passa per la conservació dels documents públics en arxius públics adequadament gestionats i amb recursos humans i tècnics adequats. I que aquesta gestió adequada també és necessària per la transparència de l'activitat pública. Sempre hem estat en el camí de dignificar la nostra professió d'arxivers i gestors de documents i cercar la millora dels serveis d'arxius de les institucions en què en formem part. A la Generalitat Valenciana, l'àmbit competencial dels arxius correspon a la Conselleria competent en matèria de cultura, cosa que no ha canviat, encara que hem parlat de la necessitat de sortir d'aquest àmbit per anar a un àmbit competencial transversal, el més transversal possible. Pareix que actualment en l'àmbit municipal van de camí, sobretot en l'aprovació del Reial Decret 128/2018, que assigna a la funció pública de la Secretaria Municipal, a més de la fe pública, la superior direcció dels arxius i registres de l'entitat local. Aquesta disposició canviarà les coses? No ho sabem, però esperem, no? La inquietud de l'associació ha sigut mantenir-se sempre en l'avantguarda d'allò referent al món dels arxius i l'arxivística, però sense perdre de vista la situació de la comunitat arxivera al País Valencià. Amb la celebració d'aquestes jornades, i acabe, volem fer una mirada esperonadora cap al futur, cercant l'excel·lència en el nostre quefer professional, aconseguir millors polítiques de gestió dels nostres arxius i documents i obrir una finestra a la formació i ocupació de les generacions que en poc temps es van a succeir. Volem tindre més gent i més jove, no? Que alguns ja anem de camí. Finalment, cal ser agraïts amb les institucions públiques i privades que ens han donat suport a aquests 20 anys de vida, però mostra d'això és que tenim així a la directora general i que fa més de 3 anys que col·laborem amb més insistència i ens dona suport econòmic i de la qual cosa estem molt agraïts. I en el cas del Centre Internacional de Gandia, el diploma està... Ja anem per la 6ena, no? Sobretot, també vull donar sobretot, encara que no els han anomenat en cap moment, a tots aquells i aquelles que han fet possible l'existència de l'associació i la seva continuïtat, formant part d'ella i treballant per ella. És a dir, el nivell de treball desinteressat sempre ha sigut molt alt. Moltes gràcies. A continuació té la paraula la directora general de Patrimoni, Carmen Moraga. Buenos días, buen día a totes y a tots. En primer lloc, trasladar-vos el afectuós, la salutació afectuosa del conseller que no ha pogut estar avui així, encara que estava previst, no ha pogut vindre per motius d'agenda. Jo anava a vindre de totes maneres, però ell tenia molta il·lusió per estar avui així, precisament pel 20 aniversari de l'associació.
Això és el primer que volia dir, ¿no? Y nada, desde la Dirección General de Cultura y Patrimonio queremos mostrar, desde la Consellería y desde la Dirección, queremos mostrar el apoyo a todas las actividades formativas y de difusión que se organizan desde la Asociación de Archivers y Gestors Documentals, que precisamente, como ya se ha dicho, este año celebra su 20 aniversario. Cumplir 20 años de trabajo colaborativo dedicado a la representación y a la formación de profesionales de la archivística y de la documentación es motivo, yo creo que, bueno, de una felicidad compartida, pero también de respeto y consideración profesional y también institucional. Y por todo ello, pues queremos felicitaros, tanto yo como el conseller, como el equipo de la Dirección General, queremos felicitaros y agradeceros vuestro esfuerzo que estáis dedicando todas las personas que de una manera o de otra habéis participado durante estos 20 años en las actividades de la asociación. Y siguiendo con vuestra línea de trabajo, consideramos muy interesante el tema monográfico que se ha elegido para las jornadas de este año, como ya has comentado tú, Irene, nuevas estrategias formativas para archiveros y archiveras, ya que se trata de dar a conocer la nueva formación que necesita el personal para hacer frente al reto de la administración electrónica y todo lo que esto implica, ¿no? Las innovaciones tecnológicas y organizativas de la sociedad digital. Desde la Dirección General consideramos que es importantísimo que se organicen este tipo de iniciativas como una manera de fomentar la formación profesional, el conocimiento y el intercambio de experiencias. Y por eso, bueno, como he hablado de la segunda, ya lo has dicho casi todo tú. Por eso, no, por eso cooperamos, ¿no? desde hace años, cada año con la Asociación de Archiveros y Gestores a través de un convenio de colaboración que financia estas actividades y organizamos nuestras propias jornadas anuales de archivos del siglo XXI en torno al Día Internacional de Archivos, ¿no? La Dirección General, que es la que competencialmente seguimos manteniendo, a pesar de que es verdad que, bueno, el otro día estaba yo estaba en el patronato de la Biblioteca Nacional y la verdad es que por más que se hace, siempre tendríamos que ser capaces de poder hacer más, ¿no? Y bueno, pensamos en la Biblioteca Nacional, que está en la Champions, pues allí también se quejaban, ¿no? Estaba en el patronato, los miembros del patronato permanente se quejaban, decían, es que claro, nos hace falta más apoyo, más dinero, más sensibilidad, pero decían, pero tenemos más ilusión que dinero, que medios, no sé qué. Y estaba el ministro, y el ministro Pepe Guirao dijo, afortunadamente tenemos más ilusión que medios, porque si fuera al revés sería muchísimo peor. Nosotros, yo le dije al ministro, bueno, te lo voy a robar y lo voy a decir cada vez que pueda, ¿no? Tenemos más ilusión que medios, tenéis más ilusión que medios, nosotros tenemos, Noemi lo sabe y Vicente también, tenemos más ilusión que medios, pero tenemos que intentar que haya un equilibrio, ¿no? Ese es nuestro objetivo, yo creo que el de todos, ¿no? Los que estamos aquí, que haya un equilibrio entre ilusión y medios. Pero nosotros de ilusión vamos muy bien, de medios regulín, pero de ilusión también. Y Noemi, Noemi Galán, que es la jefa de servicio, ella, vamos, denodadamente os defiende, es verdad, ¿no? Y además también defiende la idea, yo siempre la veo, de que si hay algo transversal son los archivos y si hay algo que es patrimonial son los archivos también. Ahí están guardadas pues toda nuestra historia, todas nuestras huellas, ¿no? Y es verdad que nosotros también pensamos que, aunque estamos muy contentos de que sea competencia nuestra, os queremos, pero pensamos que tendría que estar, ¿no? Tendría que ser transversal y, de hecho, esa es una de nuestras puntas de lanza, ¿no? Que sea verdaderamente transversal, ¿no? Como os decía, nosotros estamos apoyando por impulsar el sistema archivístico valenciano porque tenemos la firme convicción de que la eficaz gestión documental y el buen funcionamiento de los archivos son la base de la conservación y de la recuperación de nuestra memoria histórica, por un lado, y el testimonio de la correcta gestión pública, por otro. Trabajamos para que se cumpla el decreto de 2018 del Consell, por el que se regula la gestión documental, la organización y el funcionamiento de los archivos de la Generalitat, que reconoce la necesidad y la obligación de dotar de profesionales de archivos a todas las consellerías y no soltamos ese hueso. Cada vez que tenemos oportunidad les recordamos a las demás consellerías que tienen que crear los puestos porque es fundamental, ¿no? La creación de estos puestos de archiveras y archiveros permitirán afrontar los retos de la administración electrónica y harán accesible la información pública tal como exige la ley de febrero de 2015, que es la Ley de Transparencia, Buen Gobierno y Participación Ciudadana de la Comunidad Valenciana.
En esta línea por la mejora de los archivos y de la gestión documental se tramitó y se publicó la orden de enero del 18 de 1 de 2018 de 27 de diciembre, conjunta de la Consellería de Hacienda y Modelo Económico y de la Consellería de Educación, Investigación, Cultura y Deporte, por la que se aprobaba la política de gestión de documentos electrónicos de la Generalitat, absolutamente necesaria para la puesta en marcha de la tan nombrada Administración Electrónica. Como os decía, tenemos más ilusión que medios y vamos a seguir trabajando en esta legislatura para conseguir unos archivos bien organizados y con profesionales que los gestionen adecuadamente y que hagan accesible la documentación y la información que en ellos se custodian. Y en este trabajo intentamos involucrar a todas las administraciones, a nuestra consellería, a las demás consellerías, a las diputaciones, a los ayuntamientos, ¿no? Porque creemos que esto es trabajo de todas y de todos, ¿no? Es imprescindible que el colectivo profesional de los archivos esté al tanto de las nuevas estrategias formativas en este campo, de las que seguro vamos a aprender mucho en estas jornadas. Muchísimas gracias. Moltes gràcies. I per tancar, vull començar agraint, evidentment, a totes les institucions que fan possible aquestes jornades, des del Col·legi Major Pesseit de la Universitat de València fins a la Generalitat Valenciana, a través de la Direcció General de Patrimoni i les subdireccions generals que s'han esmentat. I complir 20 anys no és qualsevol cosa. I és que ho complim, ho sabem. Dic això perquè òbviament, una associació que és capaç de tindre el camí, la trajectòria, la continuïtat, amb la dignitat i la qualitat que ofereix la seva producció i la professionalitat dels seus membres, preocupats per lo que és el reciclatge, la formació, l'actualització, i ahí entra el centre de Gandia de la Universitat de València, que també s'ha comentat. Una associació d'aquestes característiques, com és la d'arxiveres i arxivers, trobo que mereix un reconeixement públic perquè no és habitual trobar-nos en societats on de vegades les institucions estan malbaratades i molt subjectes a cicles variables, l'esforç personal d'un col·lectiu sempre és important destacar-lo. I a nivell més particular vull agrair les persones d'Irene i de Maria José Carbonell, Irene Manclús i Maria José Carbonell, a les que conec des de fa anys i me lliga una amistat i una relació per raons també de veïnatge en la facultat, la seva tasca, la seva dedicació a lo que és el diploma i els tres certificats que des del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València ja venen impartint-se al llarg dels darrers 5 anys. I fetes aquestes aclaracions obligades i de deute moral, en el que seria el component més institucional, jo sols vull afegir una cosa, i és ja més subjectiva. Per a mi, sens dubte, les arxiveres i els arxivers i els gestors documentals representeu, pot ser, una de les millors qualitats humanes, que és la de fer-nos transmetre el passat, la història. Però la transmissió com a element que en realitat és el que ens ha dut a on estem. Perquè què n'hi ha més altruista o més empàtic que fer conservar i fer possible que algú, després de 1000 anys que s'hagi elaborat un document o un document fabricat, pensat i conservat a l'altra punta del planeta, pugui ser accessible des de la nostra casa mitjançant sentar-nos davant d'una pantalla. Bé, això trobo que és un gest molt senzill però que es dona la profunditat de lo que és la història del comportament i de la cultura humana. És a dir, som el que som perquè hem sigut capaços de forma empàtica i altruista de compartir. I potser vosaltres sou, entre cometes, les guardianes i els guardians molt qualificats
d'aquest gest. Moltes gràcies. Dic de dir-lo donen per inaugurades. Sí, trobo que cal dir que es donen per inaugurades les novenes jornades. Moltes gràcies a totes i a tots.